Devicare és una companyia farmacèutica que ens dediquem al desenvolupament de productes urogenitals. Són productes que sempre busquem que siguin innovadors, que estiguin protegits per patents, que estiguin validats amb evidència clínica. Fruit d'aquesta col·laboració que portem molts anys amb la Universitat de les Illes Balears, hem fet avui en dia més de 75 patents que s'han extès a nivell internacional, més de 50 publicacions científiques, més de 100 casos clínics, i això ens ha donat pas a arribar a nivell internacional a signar acords amb altres companyies farmacèutiques en més de 70 països. Nosaltres fa 40 anys que vam decidir estudiar i entrar en temes de biomedicina i vam elegir càlculs renals perquè aquí a Balears hi ha una elevada prevalença. La nostra recerca havia d'arribar al pacient. Teníem molt clar que l'única manera de poder desenvolupar la recerca implicava treballar mà a mà amb el clínic, en aquest cas l'uròleg, i el científic, que som nosaltres. Des de l'Oficina de Transferència del Coneixement donem suport als grups d'investigació durant tot el procés, des de la detecció del resultat de recerca, la definició de la millor estratègia de valorització i, finalment, la transferència de la tecnologia. Bàsicament, el que fem és ajudar els investigadors a transformar el seu coneixement científic en solucions que puguin transferir-se al mercat i tenir un impacte econòmic i social. N'hi ha hagut moltíssims resultats d'aquesta col·laboració amb la Universitat de les Illes Balears. El més evident i el més important, la signatura d'acords de llicència, d'acords de col·laboració per desenvolupar una nova línia de tractament en delitiasi renal. Gràcies a la col·laboració amb el doctor Félix Grases i el seu equip, hem desenvolupat per primera vegada un tractament específic per cada tipus de càlcul. La FOIP ens va donar un marge i una ajuda fundamental, primer per gestionar els fons econòmics, després per desenvolupar les patents i també per contactar amb empreses. Això va ser una espècie de bola d'oxigen que ens va arribar per poder seguir. La FOIP i la OTC han sigut molt importants no solament en l'acompanyament i la negociació de la llicència d'aquesta patent, sinó també en la redacció d'aquesta patent. Cosa molt important per assegurar-nos que aquesta patent no solament es publica, sinó que després és útil a nivell comercial i és útil per defensar la innovació enfront d'altres possibles competidors que puguin aparèixer. Aquí hem de dir diverses coses. Primer, que fer aquesta patent va ser molt complicat. I aquí l'OTC ens va ajudar moltíssim. Després d'això vam fer la transferència a Devicare. També, novament, ens van ajudar l'AEN i l'OTC d'aquí. És important comptar amb un aliat com la Enterprise Europe Network. Gràcies a aquesta col·laboració hem arribat a acords, hem conegut a noves OTCs, hem conegut també a nous socis tecnològics i esperem que aquests contactes puguin donar els seus fruits el dia de demà en forma d'acords que siguin rellevants. Aquest cas d'èxit entre Devicare i la universitat és un bon exemple de com una bona estructura de transferència, amb l'ajuda de la EEN, pot generar impacte real a partir de la recerca universitària, connectant ciència, societat i empresa.